A veure, càmera, acció, motor. És molt important el teu motor. Vinga, va. Anem a fer des de que tanca la cortina la Montse. La pel·lícula Auto-Mezzo, com tot l'univers de Fellini, et fascina i al mateix moment no saps segur si és que et perds alguna cosa, però et remou, et commou. I quan vas fent teatre, te n'adones que aquest dubte està a dintre de cada indicació, de cada detall de l'escenografia i de cada moment que l'espectador mira. Ves creuant la cortina? És un patchwork de moltes escenes diferents, de moltes obres diferents, de molts autors diferents, i amb tot això és un gran joc, una obra festiva que et fa plorar. Decideixo ser feliç, obro el pit a l'imprevist, ja vull veure el que no he vist, abandono el cantó trist. Decideixo ser feliç i per pàtria vull amics, per bandera roba estesa, que dirà aquí avui visc. Ja anem la santa alegria, estrella de la nit, negra tot el dia. La Perla 29, per mi, és una emoció, un sospir, un moment d'empassar saliva. El fet de que es faci una obra amb tanta normalitat, en català, a París, subtitulada, significa molt. I això també crea molta responsabilitat i fa molta por. Tens la sensació que t'ho jugues tot. Oui, oui.